Bon dia i bona hora. Avui estem aquí amb els músics del concert de Santa Cecília 2023, que ens farà una gran actuació en el dia d'avui. Primer començaran tocant les alumnes de primer d'ESO B, l'Arantxa i la Glòria. Elles formen un duo de guitarres i interpretaran la famosa cançó de Every Breath You Take, del grup de Police, escrita en 1983. Esteu preparats per a la primera actuació del concert de Santa Cecília 2023? Sí! Un gran aplaudiment per a l'Arantxa i la Glòria.